Quin és el procediment ara d'aquesta acreditació? Bé, l'avaluació es farà mitjançant una prova de competència que consistirà en respondre en un temps determinat diverses preguntes. Per fer aquesta avaluació de competències han quedat dividides en diversos àmbits relacionats amb les tecnologies digitals i, per tant, depenent del nivell assolit en cada àmbit, es podrà donar dret a l'obtenció d'un certificat bàsic o d'un certificat mitjà o d'un certificat avançat. La persona que desitgi tenir un carnet, una acreditació TIC, s'haurà de preinscriure i ho podrà fer en línia al portal ACTIC, donant-se d'alta del sistema i sol·licitant lloc per realitzar la prova. L'aspirant que ho desitgi també haurà de decidir en quin nivell vol acreditar-se, si en el nivell bàsic, si en el mitjà, si en l'avançat, en quin nivell vol acreditar les seves competències i podrà escollir, com deia, entre aquests 3 nivells. La prova es farà a través del portal ACTIC, que estarà en funcionament amb l'obertura de la fase d'acreditació a la societat en general, a la qual s'hi podrà accedir des de qualsevol dels centres col·laboradors. Per tant, centres col·laboradors, en col·laboració amb el Departament de Treball, que disposa ja d'una xarxa de centres col·laboradors, també a través del Departament d'Educació. Quin és el calendari de desplegament de l'acreditació TIC? Doncs a partir d'ara, un cop aprovat el decret regulador, el govern va aprovar no fa massa el decret regulador de l'acreditació TIC, doncs la posada en funcionament de l'ACTIC després de l'aprovació del decret continuarà amb el procés d'autorització dels centres col·laboradors. Per tant, autoritzarem quins seran els centres col·laboradors que podran impulsar aquestes proves i, per tant, certificar aquesta acreditació, al mateix temps que es publicarà l'ordre sobre les normes complementàries al decret. En aquests moments ja s'estan fent proves pilot, proves de nivell bàsic i de nivell mitjà per determinats col·lectius, proves en les quals el que farem serà avaluar tot el procés d'acreditació. Superada aquesta fase de proves, posarem en funcionament el sistema de proves de nivell bàsic i mitjà, però obert pel conjunt de la ciutadania. S'estan fent proves ara, com deia, pilot per a determinats col·lectius, per tant, el que farem serà, superada aquesta fase de proves, ja obrir-ho al conjunt de la ciutadania i això ho farem el mes d'octubre. Per tant, el mes d'octubre ja podrem obrir al conjunt de la ciutadania aquestes proves. Més endavant, a la tardor de l'any 2010, està previst iniciar el sistema per l'acreditació del nivell 3 d'usuari avançat. Per tant, un procés progressiu, perquè ho hem d'anar experimentant, ho hem d'anar relligant tot plegat, però el que sí que ja és un procés que no té marxa enrere. Per tant, amb l'aprovació del decret, amb l'ordre de desplegament d'aquest decret, amb els centres col·laboradors que seran els impulsors d'aquest decret i els que formalitzaran les diferents proves de coneixements, d'acreditació, i amb el procés obert pel conjunt de la ciutadania, serà a partir de la tardor de l'any 2010 que a Catalunya podrem ja disposar d'aquesta acreditació. Els ciutadans podran ja acreditar quin és el seu nivell, el seu grau de coneixement en tecnologies de la informació i la comunicació, i això suposarà pel país també un pas important. Una sortida personal, per descomptat, per les persones que s'ho acrediten a l'hora de trobar feina, a l'hora de millorar la seva feina, a l'hora de justificar, de demostrar els seus coneixements amb aquestes tecnologies, uns coneixements que, per la seva experiència, molt probablement hi ha una part important de la ciutadania que no han cursat uns estudis reglats en un centre determinat, però que la seva experiència els ha dotat d'uns coneixements bàsics imprescindibles per fer-los funcionar, i amb aquesta acreditació, amb aquest ACTIC, podran posar negre sobre blanc quin és el seu nivell, quina és la seva acreditació. Per tant, bo pels ciutadans, bo pel conjunt del país, i esperem que, com deia abans la consellera Mar Serna, ens trobem en un espai, en una etapa, que d'aquí pocs anys probablement ja no faci falta l'acreditació ACTIC, perquè els diversos ensenyaments reglats des de l'escola primària, des de l'escola secundària, des dels diversos cursos formatius, des de les diferents especialitzacions, i no cal dir des de la formació superior i universitària, ja disposarem
serà implícit amb el sistema educatiu a l'estar amb coneixement, a l'estar en poder acreditar uns coneixements bàsics, mitjans i superiors, avançats, de les tecnologies de la informació i la comunicació per una part molt important de la ciutadania del nostre país.